L'autora d'aquesta obra, l'Alice Burr, de la que acabem de sentir l'aventura teatralitzada d'unes parts, és una jove autora anglesa, una jove autora teatral anglesa, a qui, segons ella mateixa en una entrevista confessava, quan tenia 14 anys la van tractar de feminista de sofà, cosa que la va enfurismar. Però confessa que qui li ho va dir probablement tenia raó i per això mateix ha intentat sortir del sofà creant una peça que l'últim que vol ser és prudent o sensata. Sense cap mena de dubte, amb aquesta obra, Alice surt del còmode i confortable sofà. Aquesta obra transforma, destrueix i fa miques els límits del llenguatge amb l'objectiu d'explorar les innombrables maneres en què les dones són estandarditzades avui. En ple segle XXI, rodejades per encaixar les expectatives d'una societat mercantilista i patriarcal. Amb la política de rebel·lió, mostra amb força la violència del llenguatge, els pensaments i els estereotips que es transmeten arreu sobre la dona consentidora, la violació, la virginitat i la pornografia, la família i el treball. Alguns crítics afirmen que l'obra és una bomba textual que fa miques i explota els codis establerts. És una crida a fer examen sense importar-nos límits sobre les opressions invisibles que sofrim les dones, codis i límits que a penes veiem, que no són visibles i sovint tampoc reproduïts a consciència per a tothom. En aquesta obra l'autora ens convida doncs a preguntar-nos i a explorar què passa quan ens rebel·lem contra aquests models que sovint són transmesos pel llenguatge, no només. Un tema aquest que té molt a veure amb la qüestió que tractarem avui en aquesta taula: canviar el llenguatge per transformar el món. Us presento els dos ponents que tenim a la taula per parlar sobre el desdoblament del gènere en el llenguatge. En primer lloc, l'Ona Domènech, que és directora del Grau de Llengua i Literatura Catalana. Ens portarà el seu punt de vista més lingüístic, més gramatical, sobre el tema del desdoblament del gènere en el llenguatge. Al seu costat, en Joan Pujolà, també és professor del Grau de Llengua i Literatura i ens aportarà una visió més sociològica, ja que la seva expertesa cau en l'àmbit de la sociolingüística. Per començar, els hi plantegem una pregunta. Podem considerar que el llenguatge volgudament no sexista, com per exemple les mesures com el desdoblament del llenguatge o l'ús de formes neutres o genèriques, podem considerar que aquestes mesures són un acte de rebel·lió per el llenguatge? Per exemple, si agafem l'ús del femení com a genèric que utilitza la CUP, podríem considerar que és un acte de rebel·lió contra el món, contra el llenguatge. Jo crec que sí, que és una micro-rebel·lió. De tota manera, plantejant-ho així després de l'obra de teatre, és una cosa que costa una mica de fer, no? Perquè en l'obra de teatre una mica el que s'ha intentat expressar, ja ho has dit una mica, no? És aquest intent de posar llenguatge a coses que no tenen, o que es, diguéssim, puguin arribar a tenir en algun moment i amb l'esforç de no ser part. De fet, hi ha hagut un fil en les presentacions d'avui, també amb la presentació del primer treball d'aquí de
Pasca quedava una mica sobre el mateix tema, no? Que és el pro, doncs, hi ha hagut una frase que deia que si no pot comunicar el dolor, doncs, en certa manera perd identitat, doncs, perquè hi ha una experiència que no és comunicable, que no, es pot constituir com a subjecte, perquè per constituir com a subjecte, diguéssim, has de tenir un interlocutor, un o uns interlocutors que et reconeguin. Aleshores, en certa manera, l'obra sí anava doncs, sobre aquesta mancança per poder expressar determinats aspectes de l'experiència de les dones, m'imagino, perquè això també ja comences a entrar a discutir les categories. Aleshores, vist des d'aquest punt de vista, diguéssim, el tema de visibilitzar les dones a través de publicació de construccions em sembla com una cosa molt petita en comparació amb tots els altres temes que hem anat fent sortir avui. Però m'imagino que el que es podria argumentar aquí és que... Ara m'ha vingut la frase aquella que no és, no és la mida el que importa. Disculpeu. Però en tot cas, ja potser sí, parlant també com a, no sé, com a persona que jo també vinc de la lingüística, però he fet tots els esforços que he pogut per entrar en l'antropologia i acabes sent conscient de que, diguéssim, tots els muntatges culturals, diguéssim, acaben manifestant-se d'una manera molt, molt micro, amb moltes coses, amb molts de detalls. Aleshores, aquesta duplicació doncs, sí que pot ser una rebel·lió, perquè en principi veníem d'un règim del llenguatge en què això no es feia. I a més, a partir de que ho fa, surten unes veus que diguin que no, que no ho has de fer. Per tant, és una rebel·lió d'alguna cosa. No? I és, en definitiva, fer manifesta una realitat que abans no feies manifest i que per tant abans no existia. Per tant, en un sentit potser bastant petitet, jo crec que sí, que pot formar part d'aquest programa de rebel·lió, de canvi, d'anar cap a unes relacions una mica més igualitàries en aquest sentit. Bé, jo també crec que sí que es pot considerar en part, i depèn dels usos que fem d'aquest llenguatge no sexista, com un acte de rebel·lió. Una altra cosa és, si valorem, en part, com deia Joan, fins a quin punt aquesta rebel·lió serveix per canviar, per transformar, o bé, com a molts actes de rebel·lió, poden ser actes culturals que criden l'atenció sobre el fet, però que després han d'anar acompanyats de molts altres aspectes, perquè el llenguatge en si no és rebel ni transformador, no? És el que s'anomena de l'utilitzo d'una manera o d'una altra, llavors ha d'anar acompanyat de molts altres factors. I després també diria això, que depèn d'usos concrets que s'han pogut fer per copiar-lo de més rebel o menys. Però sí, també hi veig aquest punt de rebel·lió i en principi jo soc bastant adepta, bastant fan de la rebel·lió. No? Penso que el món avança gràcies en gran part a les persones que han estat capaces de rebel·lar-se contra l'ordre establert. Per tant, d'entrada, que hi hagi aquest punt de rebel·lió de tancament, em sembla bo. Però a partir d'aquí hauríem d'anar matisant coses que espero que aniran sortint. Sí, és que ara vaig pensant coses, no? Però coses que també he llegit aquests últims dies, per refrescar. Diguéssim, el fet de que en un moment donat, diguéssim, a través del diari El País hi ha un article en contra de la duplicació de gènere escrit per una de les persones que ocupen una lletra a l'Acadèmia de la Llengua Espanyola. Aleshores, clar, aquests són
són símptomes que també ens hem de notar, no? Perquè potser el tema aquest de la duplicació i visibilització del gènere, tot això, si viatgem a través de llengües, veurem que s'ha fet de maneres diverses i algunes són, i algunes poden ser gramaticalment discutibles, però en el cas del castellà o del català, l'únic que fa la gent és duplicar. Gramaticalment la gent no se salta res. Per tant, en principi, dins del que són les competències de l'Acadèmia de la Llengua, no tindrien per què parlar d'això. Poden parlar doncs, de les seves idees sobre estil, sobre doncs, si ets massa públic, si utilitzes construccions doncs, que fan dificultós el text, tot el que tu vulguis, això sí. Però com a acadèmic de la llengua no toca. Per tant, diguéssim, és això que et suggereix la pregunta de què els has tocat exactament quan passa això. Sí, és cert. Que jo sàpiga en aquest sentit, per exemple, l'Institut d'Estudis Catalans o Filològica no s'ha utilitzat com ho ha fet la RAE, no? Com deies tu. El que passa que, clar... Que poc ho ha fet la RAE, eh? No, ho ha fet... No, home... Jo m'agradaria, a veure si sóc capaç de sintetitzar realment, però donar-vos una perspectiva una mica gramatical o lingüística del tema, així molt sintètica, per tenir elements també que ens permetin, no, a tots plegats, valorar aquesta qüestió, no, d'aquest debat del sistema a favor o contra el llenguatge sexista, per tenir una mica més de dades, d'informació. Molt greument, jo diria que per començar, ja la mateixa denominació de gènere ja té aquesta polisèmia, en el sentit que des del punt de vista de la sociologia, de l'antropologia, dels moviments feministes, parlem de gènere, com sabeu, per referir-nos més aviat al que podríem anomenar el sexe social, no? És a dir, la identitat sexual que té la persona, però una identitat en referència a valors culturals, socials. Clar, en canvi, des del punt de vista lingüístic o gramatical, el concepte és molt diferent. Parlem de gènere gramatical com un mecanisme que tenen algunes llengües, molt poques, si ho mirem des d'una perspectiva universal, en virtut del qual aquest mecanisme ens serveix, doncs, el que fa és que hi ha un tipus de paraules que són els substantius que varien segons el gènere, en masculí o en femení, per mitjà d'una desinència, i després sempre hi ha d'haver algunes altres paraules, que depèn de les llengües, són més o menys, depèn, que han de fer concordança amb aquests substantius. Bàsicament el gènere de natural és això. Llavors, primer és important tenir en compte que hi ha aquests dos conceptes, que fins i tot hi ha lingüistes que han discutit que no era correcte parlar de gènere des d'aquesta perspectiva de sexe social, no? Perquè el gènere pròpiament és un concepte gramatical. El que sí que sembla que podem dir és que a la denominació de gènere des d'aquesta perspectiva més social ha partit de la denominació gramatical. Però ara sí que els usos ja els han diferenciat i, per tant, és absurd, com a vegades han volgut molts lingüistes, sobretot els francesos, dir que no podem utilitzar gènere per parlar de sexe social o d'identitat sexual en relació amb valors culturals. Però això ja crea una certa confusió amb el tema. Llavors, si entrem a pensar una mica bé, el gènere gramatical d'on surt, no? Quin origen té, perquè una mica... El problema és que en moltes llengües que tenen gènere es parla d'un gènere marcat i d'un gènere no marcat. I llavors, el gènere no marcat, en algunes d'aquestes llengües, en la majoria, és el masculí. I aquest gènere no marcat és el que s'utilitza com a genèric. I és aquí, en aquest ús del masculí com a genèric, on es veu el sexisme i on es considera que les llengües són sexistes. Però clar, a més... Aquest tipus d'afirmacions són les que ens semblen des d'un punt de vista lingüístic no tenen fonament, no les podem fer d'aquesta manera. Perquè si mirem d'on surt aquest gènere gramatical en les llengües, bé, per començar, des d'una mirada més universal i menys etnocèntrica, només tenen gènere gramatical entre un 15 i un 20% de les llengües del món. O sigui, la majoria de les llengües del món no ho tenen.
i no crec que puguem afirmar que la majoria d'aquestes societats que tenen llengües sense gènere no siguin sexistes o no hi hagi problemes de sexisme. I en les llengües que tenen gènere gramatical, el funcionament pot ser molt diferent. Des de l'anglès, que com sabeu és una llengua que de vegades es diu que no té gènere, però sí que en té una mica, el que passa que el té en un grau mínim, perquè només té substantius que són masculins, femenins, i llavors l'únic que té és que alguns elements, alguns pronoms, concorden amb el substantiu. Her, his, però és les úniques marques, alguns possessius i alguns reflexius. Fins al cas del català o castellà, que com sabeu tenim, que amb els substantius concorden no només els adjectius, sinó els determinants, moltes altres partícules. Si mirem d'on ve això, quin és l'origen, ens hem de remuntar ja no al llatí, sinó a les llengües indoeuropees. I si ens anem a les llengües indoeuropees, el que sembla, perquè he llegit aquests dies, és que entre els lingüistes estudiosos del que s'anomena la llengua comuna indoeuropea, la protollengua indoeuropea, en aquesta llengua no existia una diferència de gènere femení masculí, no existia el gènere gramatical, sinó que hi havia una diferència entre éssers animats i inanimats. Aquesta era la distinció. Després, a partir d'aquí, aquesta distinció va evolucionar de manera diferent. El llatí, per exemple, també tenia la distinció entre inanimats i animats. El que passa és que va crear un subgènere dintre d'aquesta, els inanimats eren neutres i els animats podien ser femenins o masculins. Però dintre dels animats sí que en el cas de les persones el gènere masculí o femení estava relacionat amb el sexe, amb el mascle, amb la femella. Però en molts altres casos, per exemple els animals, amb els noms d'animals, moltes vegades el gènere masculí o femení, la raó de l'assignació és una raó arbitrària, convencional, lingüística. No sé, em sembla que vaig llegir el cas de mosca, la mosca, que és femení, mosca en llatí. Per què? Doncs perquè ve de la primera declinació i simplement això fa que sigui femení. I en el cas dels inanimats, també l'assignació de gènere és arbitrària i depèn això de la declinació, del cas, d'aspectes que no són culturals. Llavors, és evident, no? Parlàvem l'altre dia amb el Joan, que si busquem l'origen del gènere, una certa relació amb els aspectes culturals, amb la nostra experiència, amb la biologia, la trobarem. Però aquesta relació, segons els estudiosos de les llengües indoeuropees, aquesta relació semàntica més cultural amb un referent mascle o femella, des dels inicis es barreja amb altres elements arbitraris que depenen d'aspectes com això, com els casos fonètics, és a dir, que no són culturals o marcats culturalment. Per tant, des d'aquest punt de vista, dir que les llengües que tenen gènere i que utilitzen, a més, entre els dos gèneres, un tan o marcat com a gènere que són sexistes, no té una fonamentació. Llavors, bé, és que estic parlant molt. Però m'has robat totes les preguntes. Sí, m'ho explicarà si ets a preguntar. Bé, no, jo aleshores no, més que res diguéssim que no és veritat, és a dir, bé, jo soc dels que crec que la gent pot intervenir en la llengua i té dret a fer-ho i que els gramàtics són uns que poden tenir la seva opinió i que podem seguir quan ens convé, quan no, etcètera, etcètera. Però en tot cas sí que, la meva experiència lingüística, sí que soc conscient que hi ha guerres que no es poden lluitar i que potser no té sentit de lluitar. Per exemple, ara podem dir, doncs, ah, ens fem com el holandès, liquidem el gènere, com el holandès està, no? Liquidem el gènere, bueno, és igual, ho podem decidir, però no serà. La llengua no va d'aquesta manera. Aleshores, més que res, jo suposo que el debat s'hauria de centrar és on hi ha hagut, diguéssim, els temes de debat en què la gent ha pogut intervenir. Aleshores, diguéssim, el més, jo crec, no es pot explicar de diverses maneres, però el més significatiu és el fet de voler visibilitzar la presència de dones en determinats rols
accions, càrrecs, presència de grups socials, etc, etc, en l'espai públic, sobretot. Aleshores, diguéssim, és una mica aquí en què se centra la cosa. I aleshores, diguéssim, a vegades la gent et pregunta, diu, és que si portes al límit, diguéssim, el tema aquest de repetir, desmutuar, doncs ens trobaràs en situacions una mica absurdes, i és cert, però és que no sé si això ningú no ho ha demanat. Jo crec que el que s'ha demanat és una cosa una mica més o menys senzilla, no? I si per explicar una mica gràficament, posem-nos en la pell d'una persona bastant jove que té les primeres feines, no? I que mira els anuncis de la feina, no? I li surti doncs enginyer, no sé, director, etc. I t'intentes fer una imatge de quina ha de ser aquesta experiència, quina mena de persona estan buscant, quina mena de gent serà aquesta que busca persones, no? I quina mena de competències, etc. Intentes imaginar, i si només hi veus masculins, sí que hi ha doncs tot un seguit de gent que la situació que ja és complicada encara la veu una mica disposta molt. Això hi ha investigacions que demostren que, diguéssim, que hi ha aquesta percepció. A banda d'això, també ens podem preguntar quines són les percepcions i els pressupòsits que fan els que escriuen l'anunci. Quina mena de persona esperen que vingui. I aleshores, i en aquest moment en què la persona entra, que diuen que és tan important, el moment d'entrar que és tan important, o d'escriure una persona o l'altra, si has estat tota la persona, tota l'estona, dient director, i t'has imaginat un director, i t'has imaginat unes figures, i t'has imaginat uns cossos, dintre una cosa totalment diferent. Això té un efecte. Aleshores, jo crec que políticament el que es busca és lluitar una mica contra aquests efectes específicament. Sí, el que passa que ja sabem que, en general, les persones, no? La societat està tendint molt en els extrems. I llavors, quan no? Comença un moviment, unes recomanacions, unes rebel·lions, hi ha aquesta tendència a portar-les fins a extrems que no són, per mi, els adequats ni els útils. És a dir, jo estic totalment d'acord amb el que planteges tu, en contextos en què identifiquem a uns interlocutors o una tercera persona en què tenim un referent clar. És evident que és bo visibilitzar aquest referent en masculí o en femení en funció del que sigui, no? I en el cas de les professions això em sembla molt evident, o en textos que són fragments, que són breus, en impresos de l'administració es pot evitar perfectament utilitzar el masculí com a genèric sense problema, en lloc de posar doncs, senyor, senyora, coses, nom i cognoms, perquè la gent sàpiga que hi ha de posar nom i cognoms, en lloc de naixement, en lloc de nascut o nascuda, vull dir, és molt senzill en aquest cas i això no hi ha cap problema. Ara bé, intentar passar en llengües romàniques com les nostres, tan marcades, no? un gènere gramatical que fa una concordança tan bèstia com el català i el castellà, amb substantius, amb adjectius, participis, pronoms, determinants, intentar evitar l'ús del masculí com a genèric, que és una mica la consigna que s'ha escampat en aquest sentit, em sembla que és invertir esforços en una cosa que no val la pena, no? I tenim moltes altres coses per millorar i per invertir esforços que no pas aquesta. És a dir, podem utilitzar aquest ús no sexista del llenguatge en contextos puntuals que ens serveixen com a actes de visibilització, de rebel·lió, fins i tot en un discurs, en la denominació d'un partit polític, no? Com deies tu, doncs Unidas Podemos o en coses d'aquest tipus, però si ens proposem redactar un text llarg sense utilitzar el masculí com a genèric, proveu-ho de fer, és impossible. I això s'ha intentat fer i s'ha intentat imposar. I per exemple, això jurídicament genera problemes molt greus, perquè a la que tu fas un text normatiu, administratiu, intentant no utilitzar mai el masculí com a genèric, inevitablement en algun moment se t'escapa, perquè és molt difícil. Llavors, clar, vol dir que, no sé, si tu estàs parlant dels nens i les nenes matriculats en un lloc, però tot una se t'escapa, els pares han de signar
doncs vol dir que t'estàs referint només als pares mascles, i això és molt greu, i crea molta inseguretat. I, per exemple, jo sempre explico a l'Agnès, ja li vaig dir, jo, quan era joveneta, a l'any 95 vaig fer una estada al Quebec per estudiar com feien allà, la política lingüística del francès, perquè sabeu que Catalunya està mirallant molt en el Quebec, en tot el tema de les polítiques lingüístiques seguides aquí amb el català, doncs allà amb el francès. I concretament jo estudiava llenguatge jurídic i administratiu francès, i allà era l'any 95, que aquí no es parlava de llenguatge sexista ni molt menys. I allà, als diaris, a tot arreu, hi havia dobles formes. En francès, estic parlant, que és una llengua que funciona d'una manera força similar al català. Però, en canvi, tots els textos masculins utilitzaven el masculí com a genèric. I el que hi havia era la primera pàgina, una frase que deia en aquest text s'utilitza el masculí com a genèric sense cap voluntat discriminatòria. Vull dir, això l'any 95. Vaig arribar aquí i l'any 2005, me recordo, que ho vaig buscar l'altre dia, es va fer una primera jornada a la Pilar, que segurament hi era, a la Universitat de Barcelona, sobre llenguatge sexista. I allà era el boom, era l'any 2005, sí, hem de desdoblar, s'havien fet les primeres guies. I jo recordo que cap al final, jo encara era bastant joveneta, vaig fer una intervenció així tota tímida, explicant aquest cas del Quebec i dient, voleu dir que té gaire sentit dedicar-nos a fer tots els llenguats, tots els textos administratius i jurídics de les universitats, perquè era una jornada organitzada per serveis lingüístics universitaris. I bé, no se'n van tirar a la llogular, però gairebé. Enteneu per què? És això que us deia, que tenim anants en els extrems, i en canvi ara, el servei lingüístic, per exemple, del Parlament de Catalunya, va començar fa uns anys amb una guia lingüística que deia que tot s'havia de fer en doble forma, vam veure que era insostenible, i ara utilitzant aquesta fórmula que us deia del que ve. Vosaltres mireu tots els normatius en català, veureu que utilitzen el masculí com a genèric i posen aquesta fórmula a l'inici. Llavors, o sigui, a mi em sembla que jo també penso que les llengües sí que pot intervenir, que la llengua és un instrument de comunicació, no? I som els parlants els que decidim, però que realment hi ha coses que no val la pena desplaçar-hi esforços perquè, a més, ho llegia una lingüista que no sóc bé que ho deia i que no em té raó, és a dir, quan estem redactant un text amb la voluntat de no ser sexistes, hem de parar tal atenció perquè és una cosa tan antinatural per a nosaltres, perquè el sistema gramatical que tenim interioritzat és molt diferent, que ens requereix molt d'esforç. Doncs, ostres, potser val més la pena que aquest esforç el dediquem, no sé, a redactar bé, de manera estructurada, i que no ens creem més inseguretat lingüística amb aquest tema. Sí, sí, no, jo... Jo, és una mica el que deia de les diferències, a veure, jo escric bastant en anglès, aleshores jo no l'han dit que escric en anglès, és que he d'utilitzar el femení genèric. Com a molt podria desdoblar. I si desdoblo, t'imagino com ho acceptaria, que diria allà. Però en tot cas, diguéssim, és una mica com la CUP, però no val tot. És a dir, tu és conscientífic, etc. Aleshores, això en anglès és possible, però jo en català això no ho puc fer. De totes maneres, jo, els lingüistes més que rec, aleshores el que els demanaria és ajut, no ens diguin, és que és molt difícil. Fem una mica de cop de mà, doncs com el servei lingüístic de la UOC, que té unes recomanacions, unes plantilles, etc. Escolta, no em preguis una, tu deies, és que ja han fet totes les preguntes. No, que no, perquè no m'ho he de dir. Home, no es pot dir això, no es pot dir. I veure que és el que tenia gràcia, que si el desdoblament del llenguatge és un recurs de política de parador. Sí. És només política de parador. Potser no la fas, perquè és molt evident. L'has fet tu, no? És que jo la resposta que m'havia apuntat és... Aleshores, l'aparador no és important. Sí, sí, jo crec que ho és, però no pot ser només l'aparador. Sí, l'aparador sí que ho sé, excepte amb el tema dels aparadors, sempre recordaré que en un viatge que vaig fer, diguéssim, a poc que hagués caigut el mur i que s'havien enfonsat els països de l'Unió Soviètica, anaves per les ciutats i veies una cosa a l'aparador que t'interessava, entraves a la botiga, no vull aquella camisa, l'aparador li deia, no, no, no la tenim aquella camisa, és per l'aparador.
Això és el que no pot ser. Sí, aleshores va dir el capitalisme i aleshores el capitalisme li posen a les raons que no, llavors hem de fer com, tal com ho tenim nosaltres, portat, la part de la boca, portat.